Bon dia, benvingudes i benvinguts i moltes gràcies per voler participar en aquest segon networking de la Creu Roja a Catalunya. Ja fa més d'un any que la societat es troba impactada per la crisi de la Covid-19 i per les seves conseqüències sanitàries, socials i econòmiques. La crisi generada ha trastocat el món i s'han multiplicat les situacions que aboquen a les persones a l'exclusió. També ha posat en evidència noves formes de pensar i de fer, noves formes de producció que ens acosten a un futur més orientat a les persones, als reptes socials i mediambientals. I des de Creu Roja no podem ni volem defugir intentar conjugar ambdues coses. Si bé és cert que les persones que s'apropen a Creu Roja tenen situacions cada vegada més complicades, malgrat les seves circumstàncies, són dones i homes que aviat recuperen les ganes de canviar la seva situació, les ganes d'aprendre, les ganes de recuperar la feina, de ser independents i construir de nou la seva història. I ens agrada crear espais de trobada comuns entre les oportunitats que generen les empreses i les possibilitats que tenen les persones d'aprofitar-les. Perquè cada vegada hi ha més empreses que no solament tenen en compte els resultats financers, sinó també els aspectes ètics, econòmics, socials i ambientals. Perquè la qüestió no és només crear ocupació, que també, sinó evitar que les persones en situació de desavantatge siguin expulsades del mercat laboral i que puguin aconseguir una ocupació de qualitat. Des de Creu Roja encarem el repte d'adaptar-nos, d'afrontar la caiguda de les ofertes de feina, de combatre l'augment de l'atur, especialment de dones i joves, i la fragilitat econòmica, i apostem pels nous jaciments d'ocupació vinculats a l'economia de colors blau i verd, l'economia circular i l'economia de les cures. L'Organització Internacional del Treball ha advertit que, si res canvia, el creixement futur de l'ocupació serà insuficient per satisfer el creixement de la força laboral. Per tant, aquests nous sectors emergents ens brinden l'ocasió de fer nous itineraris d'ocupació per oferir a les persones. Reinventar-se per poder ocupar un lloc al futur mercat laboral. Mirem la pandèmia en positiu, perquè ens permet la possibilitat de reconfigurar el panorama laboral i convertir un model d'ocupació que eviti el malbaratament de recursos, llocs de treball més creatius, basats en un principi de sostenibilitat, amb finalitats socials i comunitàries i més drets laborals. A tota Europa s'està avançant cap a una major sostenibilitat, amb la creació de noves feines, més estables, de més qualitat i que garanteixin els drets dels treballadors i treballadores. I no podem descuidar les bretxes digitals. Hem de posar mesures perquè les bretxes esdevinguin en ponts d'ocupació. Hem de treure les pors, amb capacitació i apoderament. Totes i tots ens sortirem guanyant. I per acabar, no volia convidar-me sense fer palès que des de la Creu Roja volem contribuir a la consecució dels objectius de l'Agenda 2030 de Nacions Unides, posant especial accent a la igualtat d'oportunitats, a la reducció de desigualtats, al creixement econòmic i al treball decent. Moltes gràcies per la participació i per la confiança que les empreses i les persones poseu en la Creu Roja.